programa d'avui, Beethoven, el camino hacia la luz o el camí cap a la llum, presenta tres sonates. El que he intentat amb aquest programa és d'alguna manera mostrar un moment psicològic, espiritual, un moment complicat de la vida de Beethoven, en la qual ell s'assabenta que serà sord, que perdrà la vida. I això, com podeu comprendre, per un compositor és una cosa terrible. Aquestes tres sonates, la Tempesta, Clara de Lluna i la sonata Wagner, que és també coneguda com l'Aurora, les he intentat posar en aquest ordre per una mica mostrar el que per Beethoven podria ser un camí cap a l'infern i després d'alguna manera trobar la pau i trobar l'esperança i adonar-se que hi ha coses més importants a la vida i que el seu talent i el seu geni està per sobre de les dificultats i de la seva malaltia. Com sabem, Beethoven era una persona que tenia problemes psicològics, era una persona apolar, bipolar, i això li va originar un de problemes amb les relacions amb la gent que estava una mica que rodejava. Era una persona que no tenia gairebé amics, i no perquè ell no volgués, sinó perquè el seu caràcter era tan brutalment dur, tan d'alguna manera incontrolable, que la gran majoria de gent al final s'anava distanciant de Beethoven. I Beethoven, la seva música ho demostra, també era una persona que per sobretot el que volia era estimar i ser estimat, però amb un caràcter que lògicament era molt difícil per als altres realment apropar-se a ell. El programa té dues parts. La primera part començarem amb la sonata Tempesta i després el Clar de Lluna, i aquestes dues sonates les farem seguides, sense pausa. Després farem una mitja part i acabarem amb la sonata Wagner o Aurora. La sonata Tempesta, anomenada d'aquesta manera, va ser escrita per Beethoven i en alguna carta ell explica el perquè d'aquest nom. Ell diu que el primer moviment d'alguna manera li va influenciar la lectura de l'obra teatral de Shakespeare, La Tempesta, en la qual hi ha dos germans, Prospero i Antonio, un traeix a l'altre, l'envien a una illa deserta, hi ha una gran tempesta, hi ha coses que passen en aquesta obra teatral, però el més important d'aquesta sonata és l'única sonata que està escrita en re menor. Aquesta sonata la comença a escriure quan s'adona que està perdent la vida i quan ell comença a tindre canvis bastant grans de caràcter. És curiós com mentre ell està escrivint aquesta sonata en re menor està escrivint la segona sinfonia en re major, que són dues obres completament diferents. Una és realment com una escritura molt dramàtica, molt austera, i en canvi la segona sinfonia és tot el contrari, és com un cant a la felicitat. Aquesta sonata és de les poques que acaben realment gairebé com si es diluís, no pretén marcar el final de la sonata, és com si ell mateix es diluís en una mena de desesperació i apatia. I després d'aquesta sonata he volgut unir amb el Clar de Lluna. Aquesta sonata és molt important perquè a la vida de Beethoven, com hem dit abans, hi ha molt pocs moments en els quals ell se sentís estimat. Però un d'aquests moments és amb una alumna seva que tenia 17 anys, que se llamava Giulietta Guicciardi, una noble, bastant talentosa, i que ell comença a donar mitjans i de seguida se sent atret. Escriu cartes als seus amics en els quals literalment diu que els seus únics moments de felicitat és quan li dona classes a aquesta alumna. El problema és que la família, tot i que reconeix el talent de Beethoven, decideix que ella es casi amb un noble que després es va convertir de manera amateur en compositor de ballets bastant mediocres, i això per Beethoven va ser una ofensa tan gran que després d'aquesta notícia, en la qual ell se va sentar que no es casaria amb Giulietta Guicciardi, va escriure aquesta sonata. Aquesta sonata, mentre l'escrivia, diuen, és a dir, que anava plorant desconsoladament mentre escrivia aquesta sonata. Aquest primer moviment, segons Franz Liszt, és com si fos un moviment improvisat al costat de la tomba d'un difunt amic. Això és el que escriu Franz Liszt en una de les seves cartes. I el mateix Franz Liszt també escriu que el segon moviment és com si fos una petita flor enmig de dos abismes. És cert, segurament aquest segon moviment és el record d'aquesta Giulietta Guicciardi. I el tercer moviment de la sonata
sonata Clar de Lluna, al igual que el tercer moviment de la sonata Tempesta, són aquests moviments continus, perpetu moviment, en el qual Beethoven intenta fugir del seu destí, intenta fugir de la seva melancolia, del seu dramatisme, intenta trobar la llum. Trobar la llum sempre ha sigut un dels anhels de Beethoven. En aquesta primera part no la trobarem, però potser la segona part sí. Ja explicarem després de la segona part el que representa la sonata Bach i la sonata Wagner per Beethoven. Així que de moment comencem amb la Tempesta i enllaçarem amb la sonata Clar de Lluna.